L'Ajuntament de Terrassa posarà sobre la taula un possible canvi a l'article 32 de l'ordenança d'usos i activitats de locals comercials a la ciutat. Ho farà després que Ciutadans hagi vist aprovada la seva proposta d'estudiar la supressió de la restricció aprovada el 2006 en l'esmentat article de l'ordenança que regula l'emplaçament d'activitats comercials i que prohibeix taxativament la instal·lació d'entitats financeres, immobiliàries, consultories, asseguradores o empreses de treball temporal en baixos d'edificis ubicats en trams de vianants. La formació taronja també posa a debat les restriccions que afecten els mateixos tipus d'empreses en carrers amb trànsit rodat. Un estudi que es faria de forma conjunta amb el sector de comerç de la ciutat i a partir del qual Ciutadans té per objectiu la flexibilització d'unes condicions que considera desajustades al context econòmic actual, molt diferent al del 2006. Segons Ciutadans, la mesura facilitaria la revitalització del comerç i reduiria la presència de locals comercials tancats als principals carrers de Terrassa. Flexibilitzar les condicions perquè l'activitat comercial es pugui reprendre a certs carrers de Terrassa i no es doni una imatge de declivi, d'abandonament, de degradació, fins i tot en alguns casos. El Partit Popular i el PSC han donat suport a la proposta de Ciutadans en tractar-se d'un estudi que podria aportar mesures per revitalitzar el comerç. Si bé PDeCAT s'hi ha abstingut, Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP s'hi han oposat en considerar que el canvi de restriccions només beneficiaria entitats financeres i empreses amb alt poder adquisitiu per assumir lloguers elevats, l'autèntic problema d'arrel que quasi totes les formacions han coincidit a subratllar. Creiem que una bona manera, de fet, de dinamitzar aquests locals buits és fomentar el traspàs cooperativista de les botigues, per tal que les treballadores es puguin quedar amb el negoci i fins i tot establir una gestió laboral doncs, més democràtica, en aquest cas, dins l'economia social i solidària. És veritat que si ve una entitat bancària a qualsevol barri o al centre de Terrassa, segurament podrà pagar més diners. Però també és veritat que per la mateixa manera que són capaços de trobar bonificacions per qui té un cotxe elèctric o un cotxe híbrid, també podrien trobar bonificacions en l'IBI per aquell qui lloga un local a un comerç de producte propi, a un comerç de proximitat. Però el problema principal, entre altres, evidentment, és el preu del lloguer. I si vostè obre el ventall, això va en contra de que puguem acabar regularitzant els lloguers dels locals. Que si realment volem activar l'activitat comercial del centre, aquest tipus d'ús no l'activarà i per tant la proposta en si mateixa és contradictòria, és incoherent i li dic amb tot el respecte, però és que em sembla que és com una equació matemàtica, si no s'activarà. Aquests locals grans es poden dividir, és a dir, les formes d'activitat econòmica i de coworking, de col·laboració, han evolucionat des de l'any 2006 precisament per la crisi i el mercat s'adapta o intenta adaptar-se ràpid. Per tant, un local tan gran es pot dividir, es pot cohabitar, es pot compartir entre diferents activitats econòmiques. El veritable problema actualment del comerç no és la venda electrònica, que també, la venda electrònica ha vingut per quedar-se i això és el repte que té el comerç actual. Però el preu elevat, com s'ha comentat, dels lloguers i l'especulació en eixos comercials hem de mirar entre tots que no s'hi quedi, perquè és el principal enemic que tenim en els eixos comercials, els preus dels lloguers del comerç. Un segon acord en la proposta de Ciutadans insta l'Ajuntament a realitzar un cens de locals comercials buits a la ciutat.